Va, doncs que seguim el sense control, ja ho veien, eh? Aquesta és la nostra pell per dins, aquestes propietats, aquestes característiques diferents de la dermatologia. Però com dèiem abans, parlem amb la doctora Vilavella. Sí. I la saludem a aquesta hora. A la pell. Anem a donar-li compte. Doctora Vilavella, què tal, com estàs? Benvinguda. Què tal? Bona tarda, com esteu? Bona tarda, molt bé. Avui celebrem el dia del sol i ho fem de la millor manera, que és conscienciant a la gent, no?, de que ens hem de protegir del sol, al final. Exacte, totalment. Vull dir, el sol té molts beneficis per la pell, tampoc hem de demonitzar-lo. Vull dir, ens ajuda a sintetitzar vitamina D, que és una vitamina molt important per fixar calci als ossos, ens ajuda a millorar l'estat d'ànim, ens ajuda a millorar malalties cutànies, però sabem que té una sèrie d'efectes nocius a la nostra pell a curt i a llarg plaç. Com ens hem de protegir? Però sobretot fer servir el fotoprotector. Jo crec que la població general està bastant conscienciada. Clar. Hem de començar amb la màxima de... Sempre anem cap a les 50 o les 60 de protecció. Hem de començar amb aquestes? Realment sí que es recomana utilitzar un factor de protecció alt, o sigui, un 30 o un 50, depenent també del nostre fototip de pell, que sigui d'ampli espectre. Això vol dir que protegeixi davant de la radiació ultravioleta A i la radiació ultravioleta B. I sí que hem de fer servir numeració alta perquè ens posem molta menys quantitat de crema solar que la que realment ens hauríem de posar. Llavors, com que ja ho farem una mica regular d'entrada, està bé que ens curem en salut i que pugem aquest fotoprotector. Clar que sí. Al final, volem donar pas a un vídeo que ens expliques de més a prop i amb més detall aquests consells de la fotoprotecció i com escollir bé la fotoprotecció. Perdó, anem a veure-ho. Perfecte. Dañinos del sol a corto y a largo plazo es la de utilizar fotoprotección durante todo el año, pero especialmente en verano. Los dermatólogos solemos recomendar filtros solares que sean de amplio espectro, esto significa que protejan frente a UVB, UVA, luz visible y infrarrojos, y que sean lo suficientemente altos y adecuados a cada fototipo. También podemos fotoprotegernos desde dentro, tomando nutricosméticos. Existen una serie de complementos alimenticios que están específicamente formulados para preparar nuestra piel antes de la exposición solar. Estos nutricosméticos suelen ser una combinación de vitaminas, minerales y antioxidantes que van a combatir los radicales libres. Otra estrategia para paliar los efectos de la radiación solar sobre nuestras fibras elásticas sería la de suplementar nuestra dieta con aportes de colágeno y elastina después del periodo estival. En aquest informe, al final, el que ens dius és que ens hem de ficar fotoprotecció durant tots els dies de l'any, no només l'estiu, que això és important assegurar-ho i dir-ho. Exacte. La radiació solar, el que us deia, es relaciona a danys a la pell a curt i a llarg plaç. A curt plaç tots tenim al cap el fet de cremar-nos i les cremades solars s'ha vist que augmenten el risc de melanoma, que és un càncer de pell. I és que la radiació, també els efectes a llarg plaç de la radiació ultravioleta tipus A fa envelliment a la pell en forma de taques i en forma d'arrugues. I també altres tipus de càncer de pell com el carcinoma vasocel·lular o el carcinoma espinós. I el sol, de fet, ens toca tot l'any, perquè no només a l'estiu, quan anem a prendre, quan sortim al carrer, la radiació solar està. I una bona estratègia és això, posar-nos fotoprotecció com si fos una crema hidratant, com una crema anti-aging, cada vegada que sortim de casa. Hi ha alguna zona que és més delicada o que és més propera que si es crema més vegades, doncs, pugui sortir un problema? Sí, normalment hi ha zones oblidades que diem, com per exemple el cuir cabellut, sobretot els senyors que tenen poc cabell, aquesta gent gran, aquests avis que tenen poquet cabell i per tant poca protecció, es van cremant el cap i surten amb el pas del temps queratosis actíniques que desenvoluparan carcinomes escamosos, aquelles crostetes que poden ser un càncer de pell. També quan ens posem crema solar, moltes vegades les orelles no ens les protegim, el dors dels peus, els empeines, no? O fins i tot la zona de les aixelles. Aquestes zones poden quedar descobertes i cremar-se amb facilitat. Clar. A mi el que m'agradaria saber, i també per la gent de casa, i de fet crec que tenim un titular que avisa sobre el tema, quins avisos ens dona la pell sobre el càncer de pell, en aquest cas? Com ens va avisant el nostre cos? Explica'ns. Us explico? Vale, no sé si entrava un vídeo o explico no, no, és només, no, és, un, és només un titular que parla del tema, però al final cal posar-nos en alerta en aquest sentit.
Exacte. Hauríem de fer revisions periòdiques al dermatòleg almenys una vegada a l'any. Però sí que hi ha una sèrie d'avisos que ens pot donar el cos, i és una regla nomotècnica molt senzilla, que és la ABCDE. O sigui, hem de mirar si tenim alguna lesió pigmentada, alguna piga que la A és asimètrica, ens ha de posar alerta. Asimètrica si la partim en quatre trossos, que cada trosset sigui diferent a l'anterior, diferent als quadrants. B, vindria de bordes o marges, que sigui irregular. C, vindria de coloració, que tingui més de 3 colors. D, seria de diàmetre, que tingui més de 5 mil·límetres de diàmetre. I E, que és la més important, seria d'evolució, que en els darrers mesos o en les últimes setmanes hagi canviat, hagi experimentat un creixement o un canvi de forma. Està clar que no totes les pigues de més de 5 mil·límetres són dolentes, però si és asimètrica, té els marges irregulars, té més de 3 colors, fa més de 5 mil·límetres i a sobre ha canviat, això ens ha d'alertar per visitar el dermatòleg perquè podríem estar davant d'un melanoma, un càncer de pell. Clar. La importància del melanoma és que si el diagnostiquem ràpid, el podem curar, podem prevenir les seves conseqüències nefastes. Clar, i quines conseqüències estem parlant? Doncs el melanoma és un càncer que pot arribar a matar. Fa metàstasis, se'n va a altres òrgans i hi ha moltíssima gent i gent jove que mor de melanoma. Déu-n'hi-do. I, per exemple, una piga que notis que et pica, que et rasques perquè et pica aquella piga, pot ser un símptoma o no té res a veure? Com a símptoma aïllat, no ens sol alertar, perquè hi ha moltes pigues que estan avoltades, que tenen relleu, i només del propi frec, el fregament amb la roba, es poden irritar i picar. Però és veritat que sí, et pica, et sagna, ha canviat de tamany, això sí que l'has de fer mirar. De totes maneres, sempre recomanem que us passeu de precavidors, visiteu el dermatòleg davant d'un símptoma d'una piga que està fent alguna cosa que no feia, que no que assumiu part de la normalitat i que deixeu passar els mesos. Quina és les hores millors per prendre el sol, amb la protecció, òbviament, però quines són les millors hores? Mira, les millors hores són aquelles que no entra de 12 a 4 de tarda. És a dir, les pitjors hores seria quan la incidència solar és màxima, quan està més vertical al sol, que és de 12 a 4. Podríem prendre 9 del matí, per exemple, fins a 12 del migdia i a partir de les 4 de la tarda. Això insistim molt en el tema de fotoprotecció infantil, de portar els nens a la platja en hores on no hi ha màxima incidència solar. Clar. I a més, servir fotoprotector, parlem molt també de les mesures físiques, de tapar-nos amb gorros, amb barrets, amb roba, amb ulleres, i no només deixar-ho tot a la crema, de tapar-nos amb barrets físiques. Clar. Doctora, també s'ha de tenir en compte que, segons els experts ens expliquen, aquest estiu serà un dels més calorosos de la història. Això, com deies, ens afecta i molt a la ciutadania, oi? Exacte. Quan fa molta calor, a part d'utilitzar mesures de fotoprotecció, tant físiques com en crema com químiques, el que hem de fer és hidratar-nos bé per evitar els cops de calor. Buscar ombres, no fer exposicions perllongades al sol, no estar més de 2 hores sota el sol. La població més dèbil, no? En aquest cas serien els nens i la gent gran, que a l'estiu els cops de calor són els que els pateixen més. I realment la pell té aquesta memòria quan té una cremada? Totalment. Ho veiem moltíssim si compareu la vostra pròpia pell, les taques que potser tenim a l'escot, a la cara o al dors de les mans, i les compareu, per exemple, amb les de les natges, que la gent no li toca el sol. La pell és blanca i no hi ha cap taca. Vull dir, les zones més fotoexposades, que han estat exposades des de que eren petits, són les que a l'edat adulta presenten totes aquestes arrugues, taques i aquests carcinomes. Clar que sí. I quan acaba l'estiu, és a dir, mes de setembre o octubre, cal fer una visita gairebé obligada al dermatòleg per saber com tenim la pell i fer un estudi per preparar-nos per l'hivern, o només cal fer-la aquesta visita abans de l'estiu, em refereixo a febrer, març, abril? Jo crec que no posicionaria la visita en una època de l'any determinada. No? D'acord. Visitar-te almenys una vegada a l'any. I un es pot programar, si li va més bé abans de l'estiu o després de l'estiu. Evidentment, davant d'una sospita, sigui l'època de l'any que sigui, però nosaltres, després de l'estiu, no donem unes pautes diferents a les que donaríem abans de l'estiu. Vull dir, una revisió dermatològica anual seria suficient amb un pacient que no té cap antecedent de càncer de pell. Si tingués antecedents, els citaríem més, de manera més neta, doncs cada 3 o 6 mesos, però amb una vegada a l'any a la població seria suficient. Sí, al final, com quan vas al dentista.
Exacte. Exacte. I Marta, ja per acabar, que ens queda molt poc temps, però m'agradaria parlar amb tu d'una notícia i saber la teva opinió sobre la intel·ligència artificial que ja es comença a implementar, i no sé si tenim el titular, companys, en substitució dels dermatòlegs, perquè falten dermatòlegs, per exemple, i aquest estudi s'ha fet aquí a Catalunya. Què et sembla la implementació de la intel·ligència artificial en la vostra àrea? Bueno, jo crec que en medicina en general i en els temes de salut, la intel·ligència artificial és una eina que ens pot ajudar moltíssim, que ens pot facilitar les màquines a nivell general, vital, ens faciliten la vida, però sempre hem de tenir en compte que darrere d'una màquina doncs, ha d'haver-hi un humà que pensi molt bé. I a vegades els algoritmes de prendre decisions estan molt bé i t'orienten molt i t'ajuden molt, però penso que en temes de salut la part humana també té molt a veure i molt a dir. Mm-hmm. Doncs queda dit. Gràcies, doctora Villavella, per estar avui amb nosaltres. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Doncs acomiadem aquesta connexió. Nosaltres acabem aquí al Sense Control. Doncs avui sí. Un programa ben complet en el que hem après a posar-nos crema ben feta. Fer una bona, fer una bona taula. Una bona taula per la Revetlla de Sant Joan. Hem menjat... Crema, mira, Elena. Posar-nos crema, que Coca. És molt important, i anar... al dentista, no, al dermatòleg també, al dentista, al dermatòleg, al ginecòleg, tot un cop a l'any. Exacte, i de fet hem vibrat d'allò més amb l'André i aquesta cançó After Party que ens ha portat i aquest àlbum Fiesta 23, un àlbum meravellós. Doncs jo crec que tornem, podem dir-nos adéu. Que t'estàs enrotllant molt. Bueno, perquè s'ha de fer. Demà tornem a les 12.